Acabi, tradueixo una miqueta, encara que igual ho enteneu tots, però bueno, com vulgueu. I si voleu fer la pregunta en anglès, doncs la feu en anglès i no li tradueixo. El que decidiu. Hola, Tanasis. How do you see the team? Do you think you are you well prepared to face this match? Yeah, I mean we're probably well prepared to face every game. It's just it's our first game, you know, before the last game before the end of the year, and I think we have to, you know, give our all in this game. You know, it's a home game, and we have to be mentally prepared to face this team. Diu, preparem bé tots els partits, li pregunten si l'equip està ben preparat per aquest partit, diu, els preparem tots bé, els partits, és el darrer partit a casa abans de la fi de l'any i nosaltres estem ben preparats per afrontar-lo. In a few days, there are two consecutive games. What importance do you concede to these games? We are near to the cut for the Copa. What importance do you think the two games? They're really important for us. You know, as every game is really important, not just for the Copa. Every game is important to us. I think we gotta compete, and we have to try to win every game. Diu, els partits són molt importants, no només per la Copa, tots els partits són importants per nosaltres. Hem de competir al màxim en tots els partits i intentar guanyar-los. I suppose this week you work to face Unicaja. I don't know what things about the opponent you have to be attention to have attention. You know, for sure, the one thing, you know, I don't want to give everything up, but one of the things is Unicaja is a very physical team. They're a really good team, you know, top six, top four team, and we had to match the physicality, and you know we have to show them, you know, we're not the Andorra they're used to, you know, we're a different team, and this is a new year, and we have to play our game. Unicaja és top 6, top 4 de la Lliga, és un equip molt físic. Haurem de ser l'Andorra que acostumem a ser i també posar-nos al nivell d'aquesta exigència física que ells ens demanaran en aquest partit. So what kind of match do you expect? I mean, I expect it's going to be a physical match. It's going to be a match till the end, no? And it's going to be tough for each side. You know, nobody's going to. It's going to be tough. It's going to be a tough game. Espero un partit físic, dur pels dos, igualat i ho he dit un parell de vegades, un partit físic pels dos i dur. Li vols preguntar, Gavi, com se sent jugant de la pivot amb la baixa de Nacho Martín? Com s'ha sentit? The match is that Nacho is out of the team. You have to play at four. How do you feel in this position? For me, you know, I don't have no problem. For me, it's the same. You know, I'll play any position in order. I'll do whatever it takes for my team to win. So if it's 4, 5, 1, 2, it doesn't matter. I just wanna play and win. Diu, no és un problema, per mi jugar de 4, de 5, de 1 o de 2, tant se val, jo el que faig allà on em toqui jugar és intentar ajudar l'equip a guanyar, és igual. Tem, you want to say something about your brother and the All-Star? Yes. We are faced on the press. Como ha dit abans. I was on you guys' Twitter today. Everybody's Twitter, and I noticed nobody has voted for my brother. So it made me really sad, but I know you guys are going to make it up to me, and you're going to vote for him to start. Thank you. Ja ho sabeu. Bona tarda, bones festes, bon Sant Esteve.
Nacho no jugarà. Nacho ahir va tornar a fer-se un esguinç al turmell, portava tota la setmana entrenant, ahir es va fer un esguinç al turmell i salvo evolució que no esperem, pues demà no podrà jugar. No té a veure, per això amb la tendinitis, és un esguinç. És el mateix turmell, és un esguinç que es va fer ahir al final de l'entreno amb el mateix turmell, amb el qual doncs, un dels problemes és un esguinç que es va fer, i doncs, bueno, ahir amb una jugada fortuïta, perquè portava tota la setmana entrenant, doncs, es va tornar a esguinçar i difícilment pot arribar a recuperar per demà. Bueno, canviant de tema... L'equip afrontarà dos partits consecutius, ha hagut de treballar doncs, com si no hi haguessin festes. Veus l'equip preparat per aquest repte, que a més són dos partits que són importants pel moment en què arriben de la temporada. Sí, està clar que és una setmana típica en la que tenim dos partits, però realment l'únic partit pel qual ens hem preparat és pel de demà. Una vegada passi el de demà doncs, tindrem menys temps, però prepararem el següent. I l'equip està bé, ha entrenat bé, fins i tot massa poder, perquè és el partit que hem preparat, hem tingut més dies per preparar-lo. I estàvem entrenant bé amb tot el planter, com he dit abans doncs amb el Nacho, que havia fet totes les sessions, i bé, doncs, sapiguent de la dificultat d'un rival que està jugant molt millor en aquesta part de la temporada que no com quan va començar, que tots som conscients i sabem del potencial que tenen, dels jugadors que tenen, de la història que tenen, del pressupost que tenen, de l'entrenador que tenen, i que bueno, pues és un gran rival que ve aquí al poliesportiu i que pues, tindrem que fer molt bé les coses per aconseguir la victòria. Hola Joan, deia ara Atanasis que espera un partit molt físic, que d'un rival que és top 4, top 6, no sé si tu esperes un partit semblant molt físic també. Sí, són un equip que estan jugant amb molta velocitat, que estan jugant amb molt de ritme, perquè té jugadors per jugar aquest nivell de velocitat, jugadors molt talentosos, i després un equip que domina molt bé totes les qüestions atlètiques. Segurament, i és un segell del seu entrenador, doncs el millor equip de rebot ofensiu de la competició, i després doncs, bueno, que té molt talent i té molt poderiu doncs perquè, bueno, primer perquè demà la nostra afició gaudeixi d'un gran rival, d'un equip amb molts noms, i després doncs, perquè nosaltres estiguem molt a l'aguai de saber que hem d'estar al nostre més gran nivell tant físic com de concentració per intentar doncs, que aquestes virtuts que tenen ells doncs, que demà minvin una mica. És el darrer partit de l'any aquí a casa, suposo que una mica l'objectiu és mantenir el fortí, no? Fins ara, d'aquesta temporada. Esperem-ho. És el desig de tots, no? Que demà quan acabi el partit pues haguem guanyat. Tenim l'ambició i tenim diguem-ne l'experiència de que si fem bé les coses i si tenim aquesta capacitat de patir que hem mostrat aquí al poliesportiu tots junts, doncs segur que tindrem xans per guanyar el partit. Sí, està clar que aquesta setmana estava previst que ja jugués, que formés part de la rotació, però no serà així. Per un equip com el nostre, com tots els equips, però el nostre, pues, que és un equip fet amb quatre pivots, pues, tindre tantes jornades la baixa d'un pivot és un contratemps, està clar. Però és una lesió amb la que no hi comptàvem que estigués tants partits sense jugar, perquè cada vegada que semblava que estava recuperat doncs ha tornat a tindre un contratemps. No ben bé de la mateixa lesió, però bueno, s'ha tornat a esguinçar, s'ha tornat a fer alguna cosa i no fem net, i és evident que és un problema per nosaltres doncs, estar un mes i pico sense el Nacho.
sense Nacho o sense qualsevol altre jugador pues, important del planter. Aviam, Unicaja no té el nom del Barça, no ens enganyem, perquè després del Barça i el Madrid pues ja és l'equip dels últims 20 anys que està allà, allà darrere, Unicaja i Baskonia, amb la qual cosa jo crec que la gent que està gaudint, que cada dia som més, pues és un dia per aprofitar. Aquí no tenim el Boxing Day aquest que tenen els anglesos, però és un dia per vindre a la Bombonera i intentar disfrutar d'un bon espectacle. Nosaltres posarem tot perquè la gent marxi satisfeta i marxi contenta. Ells venen fent comptes per al tema de la Copa, fins i tot ja es parla allà que si es guanya i hi ha una combinació de resultats ja estarien matemàticament classificats. No sé si tu pares molta atenció a tot això del calendari, perquè si aquí ja ens han fotut... Home, és que si ells no van a la Copa és un drama. Si nosaltres anem a la Copa serà una festa, el qual pues, nosaltres anem a preparar el partit de demà. Sí, vinga, gràcies.